aquí em presento els ingredients per fer el brioche per les coques de brioche. Farem servir farina de força, sal, sucre, raspadura de llimona, una mica de vainillina i després de líquid posarem ous, llet, aigua de sal, una miqueta per donar un sabor també, mantega, el llevat que en diem de forner o de París, que és el que farà desenvolupar més les coques. Posarem una mica de pasta, que és el nostre llevat, que dona, això es dona el gust de les nostres coques. La més clàssica és la de brioche en confitura, després amb la de crema i després doncs, les de llardons també, les de cabell d'àngel, i avui en dia ja se'n fan de xocolata i d'altres productes que nosaltres aquestes coses no les fem. Nosaltres només fem les clàssiques clàssiques. Ara que ja està pastat, ara pararem i el deixarem aquí sobre que reposi durant una hora i mitja, que dobli el seu volum. Ara que ha doblat el seu volum, el tallarem en porcions de 600 grams, que seran les coques que després en direm de quilo, perquè a l'afegir la confitura i tot es transforma en un quilo de massa. Les collirem, les deixarem reposar a la caixa fins que doblin el seu volum. Ja veurem la crisi, cada vegada doncs, es nota una miqueta. O sigui, el creixement que havíem de tindre per norma segurament no el tindrem, però quedarem molt igualats a l'any, igual com l'any passat, més o menys. Nosaltres fem uns 150 quilos de farina que transformem en coques. De cada quilo en poden sortir 2-3 coques grosses, una cosa així. Ja les hem preparat, estan ensucrades i tot, les hem preparat. Que la gent sàpiga on compra la coca. De coques n'hi han de molt preus, n'hi han de barates, però bueno, són coques congelades, fetes de fa 2 mesos, doncs que la gent sàpiga on l'han d'anar a comprar. Que escolleixi ella la que li agrada, pel seu gust propi, i on l'ha d'anar a comprar, en els fons artesans, a les pastisseries, en els llocs que sàpiga que les fan recients, en el moment, que són les més bones.